Bueno, bé, bona tarda a tothom. Jo em dic Coro, soc una de les companyes d'Estoma de Morton d'aquí de Tarragona, no? Som poquetes, però intentem fer el màxim de coses possibles. I una d'elles que vam pensar era presentar-vos, bueno, venir a l'Antora i presentar-vos un llibre que ja va treure l'any 2020. Ella és la Mònica Parra, és membre de Fotomovimiento, una associació fotogràfica d'activistes que va néixer en el marc del 15M, val? I ell és el Jacinto García, membre de la COC, la coordinadora Obriu Fronteres, que és una xarxa d'activisme que treballa per sensibilitzar i mobilitzar la societat en la defensa dels drets de les persones en cerca de refugi. Ens acompanyen avui per presentar i parlar d'aquest llibre de la Mònica, que va escriure recollint les seves vivències des del 2015 al 2018, en veritat, en diferents països d'Europa. Bueno, malauradament no podem dir que aquesta gran crisi humanitària que està succeint a Europa no està de més trista actualitat, no? Tenim present i molt present aquesta darrera penosa i gran tragèdia d'aquestes persones que acaben de morir, a les quals no han acabat de rescatar la totalitat del vaixell, a Grècia, no? Totes elles buscant oportunitats per tornar a començar, que mai les deixem en l'oblit. Jo vaig llegir el llibre de la Mònica el 2021, està escrit en primera persona, i no podia deixar de passar pàgines i de pensar en totes les vides, les que ella explica, no les que ella relata, de persones que va conèixer i que en principi van sobreviure, la majoria, però que, com algunes diuen en el seu testimoni, que aquesta Europa nostra no les faci o no les hagi fet desitjar no haver sobreviscut a la guerra, a la fam, a la misèria, als camps i a la vida que té rellotges aturats, o a qualsevol causa que va motivar la seva decisió d'emigrar. Moltes persones activistes, com la Mònica i com el Jacinto, que avui ens acompanyen, fan una tasca impagable per humanitzar a totes aquestes persones que la nostra societat, els nostres governs, han abandonat, tancat i aparcat per invisibilitzar-los, no ho permetent. Crec que és més important que ella parli del seu llibre i que la puguem sentir, perquè vaig plegar la punta de moltes de les fulles mentre la llegia. I bueno, hi havia tantes coses que em van impactar que ara no podia triar. Llavors, aquest interès que a mi em va despertar el llibre, de totes les persones que cita, que jo us el recomano i que el llegiu amb tota la seva duresa, la seva experiència migratòria, el seu futur incert, jo li passo la paraula amb ella i confirmant el que ella diu, fugir, migrar, no és cap delicte. Us escoltem. Gràcies. Gràcies. Abans de començar a presentar el llibre, volíem agrair a Estoma de Morton d'organitzar aquest acte i la gent que ha vingut, però gràcies perquè la calor que fa i sortir a aquesta hora no és fàcil. Abans de començar, volia parlar un minut del que fem a la Comissió de Fronteres, que és donar suport a les persones migrades, que el viatge és molt dur i de fet moltes estan morint al mar, però quan arriben aquí tampoc és el dorado, això, no? I es troben amb gent d'estrangeria racistes, amb partits polítics feixistes, legalitzats, i intentem doncs, pal·liar una miqueta tot aquest racisme que es troben aquí, donant suport al tema del padró, per exemple. El padró dona accés a drets bàsics com la sanitat, l'escola i sobretot a començar el procés de regularització, tres anys de padró necessari per accedir al permís de treball. Ciutats com Tarragona no faciliten el padró a les persones que no tenen un contracte de lloguer, que són la gran majoria de persones migrades, si no tens permís de residència no pots tenir un contracte de lloguer i si no tens padró no pots tenir permís de residència. I aquí a Tarragona, com a Mollet, Badalona, Santa Coloma, Cornellà, Premià... Premià o en canvi de Premià? Per la pressió ciutadana. Sí, doncs hi ha moltes ciutats que no empadronen. I també, per exemple, donem suport a les joves que arriben sols, que deixen el carrer com fa 18 anys. A Tarragona tenim més de 80 joves al carrer, abandonats per l'administració, abandonats per la DGAIA, i aquests joves, clar, el que fan al carrer no es comença a llegir un llibre, no? Acaben doncs, amb mans de xarxes de drogues, de prostitució, i donant voltes per la presó, entrant, sortint. I ara mateix, i acabo, tenim un problema amb els joves de Gàmbia. La Policia Nacional està retirant els passaports als joves de Gàmbia pensant que són falsos, no? Sense cap prova, sense cap judici, s'estan quedant sense passaport, s'estan quedant al carrer,
i no donem a l'abast per trobar habitacions, per trobar advocades que donin suport a aquests joves. Aprofito per demanar si teniu algun sofà solidari, algun garatge o alguna cosa, perquè estem saturades de joves que estan quedant al carrer, sobretot els joves gambians, i la DGAIA una altra vegada, la nostra DGAIA, no fa res per evitar-ho. I dit això, la Mònica ha escrit un llibre meravellós, com tu has dit, també l'he llegit, quan vaig acabar de llegir el llibre li vaig enviar missatge i a partir d'aquell moment doncs, som amics i fem junts la presentació. Mònica, per què vas decidir escriure? Bueno, gràcies, gràcies per convidar-me i avui pensava que encara més motiu pel que va passar ahir, perquè a vegades aquest llibre va ser escrit fa 3 anys i penso, hòstia, m'ha quedat obsolet i veig que no. O sigui, va passar jo i vaig pensar, aquest llibre s'hauria de presentar sempre perquè la realitat és aquesta i és duríssima. I més de 600 persones ofegades demanant comissió de socors durant 15 hores. Govern de Malta, govern de Grècia, tots sense anar ningú a rescatar. Estem parlant de més de 650 persones i es calcula que hi havia 150 nens. Sí, és molt bèstia aquesta, però són assassinats. Assassinats amb omissions de socor i persones que estan morint. I ja tenim com 50.000 persones mortes al Mediterrani que s'han trobat, més tots els cadàvers que no apareixen, o sigui que es multipliquen per 3. O sigui, imagineu, és un xamantí. Bueno, jo vaig decidir escriure primer perquè tot el que estava veient, i al principi no em creia el que estava veient, el que veien els camps, les fronteres, tot el que veia, deia, hòstia, això no pot ser en aquesta Europa. Pensava que era un moment, una situació de moment en aquell 2015, però vaig seguir viatjant i vaig veure que era una situació que es anava degradant com cada vegada més i que Europa mantenia aquestes polítiques i cada vegada les anava com agravant més i fent la vida més complicada de gent. Pensava que com a ciutadana europea tenia el deure d'explicar això i que es quedés escrit. I una vegada vaig llegir el llibre de El cuento de la cria de la Margaret Atwood i era el seu pròleg, cosa que els llibres pot passar el temps però algú sempre acaba caient en mans d'algú i sempre l'acaba llegint. I jo vaig escriure aquest llibre pensant que d'aquí uns anys algú pogués anar a la biblioteca, pogués agafar aquest llibre i dir això va passar i va passar de veritat. També perquè jo provinc de pares d'avis migrants i d'avis refugiats. Els meus avis, quan es va acabar la Guerra Civil, van estar al camp d'Argelé, a França. Per tant, el que m'explicava la meva tieta, que és la tieta de la meva mare, que és l'única que viu, és exactament el que estava passant en aquests camps. I després, la migració dels meus pares de Jaén a Barcelona, també patint una mica aquest racisme, perquè al final és un racisme amb la migració, no? I em veia tan reflectiva quan veia tot allò amb la meva família que vaig dir, ostres, és que la història repeteix. I després, bàsicament, perquè jo vaig ser un molt bon amic allà que es diu Amer, que és sirià, i hi ha un amic que jo prenia notes, que ell començava a saber que jo escrivia el llibre, ell que mai demanava res, no? Em va dir, sisplau, escriu i explica, perquè no podem. Estem molt cansats, no? En algun dia ho farem, però no podem, no? Fugia d'una guerra, fugia de Turquia, estava en un camp, o sigui... I llavors vaig dir com, bueno, s'ha d'escriure, tot això s'ha d'explicar. Les fotos que estem passant són fotos que ha fet la Mònica. I les persones que sortiran són persones amb les que la Mònica ha interactuat i ha conegut i ha ajudat. Mònica, per què el títol Migrar i resistir? Bueno, migrar perquè volia donar com la valor a la paraula migrar. Què passa? Que ara que migrar és un delicte, què està passant en el món? No està canviant com la migració que fan els animals, que fem les persones de tota la vida, ara resulta que és un crim. Que migrar és, bueno, la peste, no? Doncs no, migrar primer és un dret que hauríem de tenir absolutament totes les persones, perquè clar, els occidentals migrem, ens anem a Alemanya a buscar feina millor, ens anem als Estats Units perquè hi volem viure, però resulta que només ho podem fer una sèrie de persones perquè hem nascut on hem nascut. Llavors, bueno, ho trobo superinjust. O sigui, migrar és un dret per tothom. I resistir, perquè el que he pogut veure amb totes aquestes persones que he conegut aquest temps és que tota la vida és una resistència. Des del moment que marxen de casa i han de deixar
pares, famílies, amics, casa, llibres, perquè heu de pensar que no. Per exemple, els meus amics només tenien una foto. S'havien endut de tot el que tenien, doncs una foto, perquè les motxilles no pots portar moltes coses. Deixar casa, que ja és resistència. Pujar amb un bot, passar pel Sàhara, que es mor la gent i això tampoc surt. Agafar un bot, que aquests es veuen més, però també mor molta gent. Arribar a un camp, resistir a tot això. Després, poder arribar a un país, resistir a l'idioma, a poder que et donin un pis, que et donin una feina. I resistir eternament, perquè això és una cosa que jo veia molt amb la meva família, els meus avis de Jaén, doncs sempre hi havia com una nostàlgia de casa, no? Perquè al final casa teva queda allà, molts d'aquestes persones que miren no poden tornar, per exemple, les persones que tenen protecció internacional, com els meus amics sirians, no poden tornar a Síria, o sigui, no poden tornar. Llavors, és una moneda molt cara a pagar tot això. És una nostàlgia perpètua, no? I sentir-te molt sol, de... Per exemple, la meva amiga Oman es va morir del seu pare i no va poder anar a l'enterro del seu pare. I són moltes coses, és molt dolor, és molta nostàlgia i és viure amb això cada dia. I sembla una tonteria, però és una motxilla que pesa moltíssim. Com va començar tot, Mònica? Pues tot va començar perquè jo estava a Polònia de vacances i sempre porto la càmera amb el meu company, el que llavors era el meu marit, i anava amb les càmeres perquè els dos formem part del fotomoviment, i era el 2015, el setembre de 2015, i la gent començava a arribar per la part d'Hongria, no? I com que el nostre viatge de camí de vacances era a Hongria, doncs vam dir, bueno, doncs aprofitem i passem i mirem. Però mai haguéssim imaginat, no?, el que ens vam trobar, que eren com unes vies de tren on arribava, era un dia que plovia moltíssim, unes vies de tren on arribaven milers de persones, milers i milers i milers i milers, i al final de les vies hi havia uns policies amb unes que ja portaven mascaretes, que jo dic, són vira missionaris, aquests policies, mascaretes, cridant absolutament a tothom, però d'una manera molt, molt salvatge, i llavors els portaven en uns camps a Hongria, que eren com una mena de gàbies, que estaven obertes per dalt i els tiraven el menjar per dalt, no? I la gent es matava per menjar. I clar, aquest va ser el meu primer xoc amb Europa, i vaig dir, és això, o sigui, no m'estic creient el que estic veient. I llavors vam dir, bueno, doncs haurem de continuar viatjant, perquè pensàvem que això era momentani, sempre pensàvem, és horrorós el que estem veient, però això té que ser momentani. Però no era momentani. Després vam anar a Lesbos i veiem com deixaven morir la gent amb les barques, després vam anar a Ventimiglia i veiem com la gent dormia sota els ponts. Vam anar a Sèrbia, veiem com els nois morien i es tornaven bojos enmig dels camins perquè portàvem 3 anys sense creuar. Llavors, és una indignitat, és una inhumanitat tan bèstia a tota Europa que ens va animar a continuar narrant, no? Seria infinit això, o sigui, si hagués continuat viatjant, jo crec que encara hauria sigut pitjor, no? Què us explicaria ara, perquè les coses han anat a pitjor. Tenia un problema amb les fotos, però bueno, esperem que solucioni. Bueno, anem tirant. Mònica, per què marxa la gent del seu país? Bueno, jo sempre, quan escolto, és que se van perquè, és que, bueno, se van perquè si les da la gana, se van. Com nos vamos nosotros si nos da la gana també. Per començar, és un dret. Pots moure't quan no et doni la gana. O hauríem de poder moure'ns totes i tots les persones del món no moguessin. I després és que fugen per coses com guerres, com persecucions per temes polítics, temes LGTBIQ+, temes de violència de gènere, temes de misèria, o sigui, moltes i moltes coses. Llavors és com, per la malament, quins pebrots tenim aquí els occidentals anar a preguntar a la gent que per què marxa. Com pots preguntar a la gent per què està marxant? Però no veus les situacions que tenen a casa seva, provocada per culpa dels nostres governs, la majoria. Llavors, com que deixem de preguntar a la gent per què marxa i preguntem-nos per què nosaltres tenim el privilegi de poder marxar i altres persones no tenen aquest privilegi, tot i que els hi cauen bombes a casa o no tenen diners per menjar. Hola. Bueno, sembla que no funciona molt bé això. Mònica, quines són les rutes que fan per arribar a Europa? Va,
Les rutes que jo parlo al llibre són la ruta que és la gent que d'Àsia, que és Afganistan, Iran, Síria, que passa per Turquia i llavors va a Grècia, i llavors hi ha la part africana, que és la part més dura, que és la part de Líbia, que no sé si ho heu escoltat, la part de Líbia. La part de Líbia és un país que no té govern, que està pres per milícies, per segrestadors, o sigui, no té, és un caos. Llavors hi ha uns centres de detenció pagats per Europa, això vull que, sempre ho dic moltes vegades, aquests centres de detenció estan pagats per Europa per frenar la migració a Líbia, on es viola les persones, on es mata les persones, on s'extorsiona les persones per tenir més, perquè els donin més diners a les famílies, etc, etc, etc. No? Aquesta gent que va morir ahir en aquest vaixell fugia a Líbia. I aquesta gent és la que arriba a Itàlia, la que arriba a Canàries, i en aquest cas pues, arriba a Grècia. Les rutes van canviant, perquè com més fronteres i més dificultats, més difícil és creuar, per tant la teva vida és més difícil viure, realment. Vull dir, el que abans veies de Grècia, de Turquia a Grècia, que en mitja hora un dingui podia passar, pues ara estàs veient gent que en 15 hores ha de fer aquell tram, perquè cada vegada hi ha més dificultats. I llavors hi ha mil rutes, eh? Podríem dir que aniríem a Irún, a Bidasoa, que hi ha persones que s'han mort ofegades allà. Hi ha la ruta de Turquia a Grècia també del riu, que també mor molta gent. Hi ha la ruta de Sèrbia, que aquesta és molt desconeguda, que és la dels Balcans, que allà hi ha molta gent retinguda, és un pas molt difícil. I allà està la Nonen Kitchen, no sé si la coneixeu, és una associació de Cantàbria, que hi ha molta gent espanyola, catalans col·laborant, que és meravellosa, fa una feina meravellosa, i podríem dir que les rutes són infinites. El que passa que unes estan més visibilitzades i altres no. També tenim tot el Cristo que tenim a Canàries, amb el tema de les raïces, no? El campament de les raïces, que hi ha un munt de migrants fora amb unes condicions deplorables. Vull dir que es tanquen fronteres i la gent no deixa de venir. Si la gent no deixa de venir, l'únic que fem, obrim i tancant, és posar-los la vida amb més risc de perill de morir. També hi ha una ruta ara nova a Portbou. Ah, sí? Hi ha entitats que estan col·laborant, tant d'Espanya, tant de la Catalunya Nord com de la Catalunya Sud, i estan donant suport d'acollida, deixant menjar pel mig de les muntanyes, i bueno, està bé que el poble s'uneixi per ajudar, no? I és curiós perquè aquesta de Portbou que diu el Cinto, jo vaig anar a Portbou i vaig veure com creuaven, i llavors em va explicar la meva família que era la mateixa ruta que havien fet ells durant la Guerra Civil, no? Llavors és com tot... I la història es repeteix. Tornem a altra vegada. Tornem. Com són les arribades, Mònica? Bueno, les arribades... L'arribades de Boig... Jo quan vaig veure les arribades de Boig va ser quan vaig veure la magnitud de la tragèdia. Vaig dir, hosti, que fort, que 9 quilòmetres, perquè nord de Grècia tu veus Turquia, són 9 quilòmetres només, separats, i veus les llums a les cases, o sigui, pots detectar fins i tot amb uns binocles com comença a creuar un vaixell, un barc. Llavors és quan vaig adonar que estàvem matant les persones, perquè jo deia, com pot ser que jo aquest matí hagi agafat un ferri a mitja hora, hagi anat a l'altra banda, hagi pagat 15 euros i hagi tornat, i aquesta gent cada dia han de creuar aquests 9 quilòmetres jugant-se la vida. Llavors per mi les arribades van ser la magnitud de la tragèdia. Per no dir el cementiri que hi ha d'armilles a Molibos, a Grècia, que és on es van tirant, on totes les armilles que es van recollint van en aquest cementiri, i són, no us exagero, piles de 8 metres d'alçada, enormes, no sé, enormes, quilòmetres i quilòmetres d'armilles, i allà te n'adones de quants milions de persones s'han passat, en quines condicions, i els que s'han quedat pel camí, no? Perquè això són armilles de gent que ha arribat, no? Però tota la que s'ha quedat pel camí. Llàstima les fotos, perquè ara parlarem de com són els camps que es troben quan arriben a Grècia. Esperem. Sí. Jo te puc fer una pregunta mentrestant. Com vas triar aquestes persones, entre tots els que vas conèixer, les que surten en el llibre, com es genera aquesta coneixença? Perquè suposo que és com si jo arribo aquí, no?, i he estat tota aquesta gent, i com vaig a parar amb una per parlar amb ella? La vida. De seure en un tren i
parlar amb algú que està al costat, de que algú no té una tenda i li vas a buscar una tenda amb una família i comences a parlar. La sort de trobar-me jo amb aquestes persones a la vida, més que elles a mi, la sort, les casualitats. No, jo no buscava la gent de... Aquesta persona m'han dit que no. Sí que és veritat que he hagut d'escollir perquè hi havia moltes històries, però eren casualitats a la vida, la gent que apareixia al davant i començava a explicar-te coses o no te les explicava. Per exemple, l'Amer, tu que has llegit el llibre, jo l'Amer va ser meu amic durant 2 anys i el tercer any em va explicar la seva història plorant. I jo feia 2 anys que era el meu amic. Llavors, el parlar molt, el compartir, clar, tant temps passant allà, jo dormia als camps amb ells, llavors sopava amb ells, esmorzava amb ells, si plovia estava amb ells, si feia fred estava amb ells, si feia calor també. Llavors es generen unes connexions que són de per vida, jo penso. Amb tot el privilegi que suposava que jo em mullava i podia anar a comprar un jersei sec o podia anar a beure amb una xocolata calenta, eh? Amb això vull dir, perquè no és, penseu que jo tenia les mateixes condicions que ells. No. Això, per exemple, és Calais. Això és Calais. Això és França, que és un camp que hi havia 2.300 persones. El govern francès mai va reconèixer com a camp, no? I llavors ho manegaven organitzacions independents. Heu de pensar que tots aquests camps, ja ho explicaré després, estan o porten organitzacions com ACNUR, etcètera, etcètera. Però la feina que es fa és exterior i són els voluntaris independents, que gent com nosaltres, que sosté absolutament tot aquest lloc. Això és Calais. Aquí hi havia una part que el govern, o sigui, no reconeixia aquest camp, i hi havia una part on van deixar posar Metges Sense Fronteres, però la resta de la gent estava totalment a mans de les persones franceses que cada dia portaven el menjar, que portaven sabates, que portaven roba, etc. Això és el que us deia de les armilles. Totes aquelles armilles de l'anterior foto és tot el que recull i va en aquest cementiris que us dic d'armilles que es van apilonant. No? Si podeu veure les fotos, els nens creuen fins i tot en manguitos, perquè hi ha gent que no té diners, llavors creuen en manguitos. Això és, per exemple, Edomi. Això és un camp també a Grècia, 15.000 persones, 4 mesos fins que la van desallotjar, amb nens acabats de néixer, aquest nen tenia 2 dies, i amb les mares també allà. O sigui, els feien cesària, que era una cosa també molt bèstia, perquè aquestes dones anaven a parir, les que portaven a parir, perquè hi havia moltes que parien al camp, perquè ningú les portava, i els feien cesària a dones que no havien pensat en cap moment que el seu embaràs fos una cesària. I els 2 dies estaven aquestes dones amb tots els seus punts i tots els seus rotllos, i aquests nens, amb dos dies, pululant per un camp de virus. Aquest és un altre camp, de Grècia. Què? Dic Miletos. Ah, sí. Aquest és un camp, aquest és el camp amb el que jo vaig passar més temps, que és a Grècia, i és un camp que, entre cometes, podria dir que és decent. Cap camp és decent, perquè són presons de persones, però almenys estava tot net, hi havia tendes separades per famílies, l'únic que va molta calor, arribaven als 45 graus, i això era una antiga fàbrica de pollastres. Llavors hi havia un polsim que sempre corria per l'ambient, que les persones que eren al·lèrgiques o així patien mogollon i s'ofegaven. Si jo veieu el que posaven ells, no? Que posaven de gel, que és la presó. No? Aquests són els llocs on vivien ells, que aquí no es podien fer fotos, jo anava sempre amb el mòbil i feia fotos, però no es podia fer fotos. Això són els carrers d'Atenes, també, on la gent reparteix menjar. La gent grega, tot i les retallades, tot i haver patit també l'abús de l'Europa, també, és una persona, és gent molt solidària, és gent que té, com deia, 3 iaietes, no sé si sabeu unes 3 iaies que surten en una foto, que eren les iaies que agafaven els nens quan arribaven a... Bueno, eren unes iaies, a Lesbos, que ja s'havien sigut mirant, sempre agafen els nens i elles sempre deien: podem ser molt pobres, però serem bones persones perquè s'ha d'ajudar a tothom. Doncs els grecs són una mica així. Això és Sèrbia, el que us deia abans. Aquesta gent viu, aquests nanos, perquè que la majoria són nanos, viuen
amb uns, els diem els nois dels camps de blat, no? Perquè viuen amb uns camps de blat, posen les tendes allà, hi ha una casa abandonada al costat que s'hi refugien quan plou. Però a Sèrbia, per exemple, hi ha molt racisme. Tota la part de Polònia, Sèrbia, Hongria és extremadament racista, extremadament militar encara, que encara estan amb les guerres dels Balcans que els persegueix, per exemple, Sèrbia, Croàcia, encara estan que s'odien, absolutament s'odien, i llavors dificulta molt tot. I aquests nois estan perseguits molts, la policia cada dia els treu les tendes, cada dia els va treure el menjar, cada dia, cada dia, cada dia. I aquests nois fan una cosa que es diu el The Game, que ells el diuen The Game, que certament ja es diu el Risky, que és aquest intent de passar dia rere dia per aquestes fronteres, no? De nit, normalment, amb què et peguen. El que ens trobàvem molt a Sèrbia, Croàcia, és que la policia anava molt beguda, llavors a la nit feien cacera de persones migrants que intentaven passar. Els hi roben els mòbils, els hi trenquen els mòbils. Jo he vist nens plens de morats, o sigui, quan peguen, peguen a tothom, a destajo. Els humilien, els agafen amb furgonetes, els deixen 6 hores despullats més lluny. O sigui, tot això que us estic explicant sembla una mentida, però és el que està passant en aquestes fronteres. I si seguiu ara el Nenkitxe, que ells van fent repos de totes les violacions de drets humans que hi ha, veureu que s'ha mort gent en aquestes fronteres amb què no s'han recollit aquells cadàvers perquè els governs no s'han volgut fer càrrec i els xavals que estan en aquelles fronteres han hagut d'enterrar en aquests nois i noies trobats per un tren, o per exemple una nena que es va morir de 7 anys afganesa fa un parell d'anys i està enterrada allà i posteriorment a la seva família la van deportar. O sigui, la inhumanitat és tan heavy en aquests llocs que és important que es documenti, com farà el Nenkitxe, perquè és una violació de drets molt fragants i molesta. Això és París, també. A París hi ha un mogollon de gent, també, dormint al carrer, sobretot a sota els ponts, amb unes condicions inhumanes. I això són els camps de Grècia, això que us dic. Aquestes són les condicions. Aquest camp és el de Quios. Aquest existeix, el que no existeix és el de Mòria, que es va cremar. Aquest és el de Quios. El que passa amb aquests camps també, ara potser ja no tant, però que va passar en una època és que hi havia l'extrema dreta en aquestes illes. Llavors l'extrema dreta el que feia, es dedicava a fer, era a putejar-nos a tots. A voluntaris, ens agafaven la roba, ens agafaven el menjar, trencaven cotxes, trencaven els miralls. Ara ells no es van pagar amb molta gent. I a banda, no, el problema no era nosaltres, el problema és que amb ells a les nits els tiraven còctels molotov, els perseguien, els pagaven, etc. Hi ha moltes tendes que volien entrar al poble, no els deixaven entrar, etc. Aquesta és la realitat que ha viscut gent 3 anys i 4 anys esperant. En llocs on tu que has llegit el llibre ho explico, la gent es vol suïcidar directament. La gent es vol suïcidar i diu, jo no vull viure aquí. O gent que torna a casa, que diu, pagueu-me el bitllet, a Afganistan, m'és igual que em matin, però traiem la meva família, no? Perquè els metges de Metges Sense Fronteres m'ho deien, és que és més greu el trauma que està tenint aquesta gent aquí que la guerra que han patit. Perquè quan ells han marxat tenien una motxilla molt bèstia, però tenien una esperança. I de cop han arribat en aquest camp d'inhumanitat, en què són números, ningú els hi fa cas, i és molt bèstia, perquè hi ha màfia, hi ha prostitució, hi ha nens desapareguts. I és una cosa molt bèstia, llavors. És una locura. Les cues són de 5 hores per menjar. De 5 hores, cada dia. Llavors, la gent es torna boig. La gent es torna boig. Al final, es vol morir. Tenim el guió una miqueta pautat, però la Mònica s'emociona. Sí. Però jo crec que és millor que sigui més natural. Si no, no, sembla genial, perquè sembla que és més natural. Parles de les nenes. I dels nens, com ho passen als campaments? Bueno, doncs... són nens que no... nosaltres sempre dèiem que perden el temps, absolutament, perquè són nens que moltes vegades no han anat ni a l'escola, ja en els seus països, llavors arriben aquí i no saben llegir ni escriure, a menys que hi hagi mares que sàpiguen llegir i escriure, i es posin a les tendes amb ells cada dia, com hi havia mares que els ensenyaven, però si no, les grans organitzacions que estan allà no tenen ni escoles, que seria el més decent que podrien fer, dir, bueno, aquesta gent es passarà 3 anys aquí amb unes condicions terribles, doncs almenys que aquests nens es puguin aixecar cada dematí i puguin anar a l'escola, i no perdin el temps. No existeix això. No ho fan. Les escoles estan fora dels camps.
en llocs on aprendre estan fora dels camps, un altre cop, amb voluntaris independents, on són centres de dia, que la gent va allà i torna. Bueno, tornava, perquè els camps són tancats, ara ja no deixen sortir les persones. Després de la pandèmia van aprofitar i van fer centres tancats perquè ningú pogués entrar i ningú pogués sortir. S'han convertit com en CIEs, en presons, a tot Europa. I els nens viuen així, no? Per 15.000 nens i nenes desaparegudes des del 2016, segons la Interpol, que ningú busca, que ningú sap on està, que tots suposem que estan en mans d'esclavisme, que estan en mans d'hores, de tràfic d'òrgans, de prostitució. Pues sí, 15.000 sabuts, que va dir la Interpol, però en aquests llocs hem de pensar. Però jo recordo una cosa supercuriosa, aquesta crec que no l'he explicat mai. Un dia a Lesbos va arribar una barca amb un bebè superpetitó i ens el van passar, sempre passàvem els nens als bebès, i llavors hi havia com un campament on canviàvem els bebès, donàvem menjar, etcètera, etcètera, sempre amb la vigilància dels adults. Aquest nen no va aparèixer mai ningú. I deien, però no estan les pares d'aquest nen, no estan les pares d'aquest nen, no estan, no estan, no estan. Al cap d'unes hores va aparèixer una família amb un cotxe i ens va dir, veniu a buscar aquest nen. I deien, però aquest nen ha arribat amb una barca, ha arribat sol, bueno, veniu a buscar aquest nen. Vull dir, clar, aquestes coses passen. Deu haver tràfic de nens, també. Perquè no està controlat, perquè no hi ha ningú que estigui pendent de tot això. Llavors la vida dels nens és dolorosa. També és veritat que els nens, si arriben a Europa i viuen aquí, són els que se n'en surten millor. És pitjor els adolescents o els adults. Els nens més petits, si van, jo per exemple, nens que he vist que han patit molt, però no són menors de 10, viuen bé ara a Alemanya o a França o a Espanya, amb els seus traumes, evidentment, perquè tenen molts traumes, però els veig feliços. Això no puc dir a nanos que tenien allà quan els vaig conèixer 14, o 16, o 20, és diferent. I les dones, Mònica? I les dones, bueno, com em va dir una noia de Costa de Marfil, em va dir, nosaltres ja sabem que la nostra migració, entre la nostra migració, entra ser violades pel camí. Assumim això des del moment que sortim de casa, que serem violades. Que no ens violen, pues bona suerte, però és nostra part de camí, ho assumim. Les dones, bueno, ho veiem, no?, com arriben. Sabem com arriben de Líbia, que són violades. Jo havia parlat amb dones que explicaven que a Líbia les violaven 5 i 6 vegades cada dia i es quedaven embarassades i les seguien violant. Dones esclavitzades, matrimonis forçats, les dones els hi passa absolutament tot. Igual que els homes, però hi ha la part sexual que agrava absolutament tot. I llavors sí que és veritat que les dones n'hi ha moltes soles i llavors moltes vegades es queden sense diners i per continuar el camí s'han de prostituir. Llavors, per elles, moltes que són musulmanes, és molt heavy, o sigui, és una cosa molt bèstia. Però elles, la idea que tenen és continuar aquell camí i arribar. Llavors, bueno, hi ha moltes també que van amb tràfiques de persones des d'origen i no ho saben. Hi ha una noia que parlo al llibre, que ella surt al Marroc i va passant fronteres i la van ajudant unes persones a passar fronteres, li van donant menjar, li van donant diners, li van donant roba i ella està supercontenta perquè tothom està ajudant les fronteres. I aquesta noia quan va arribar a Berlín, jo un dia ja no vaig poder parlar amb ella perquè em va dir, m'han tancat en una casa a Berlín i no puc sortir. Evidentment era un tràfic de persones. Aquella nena es quedarà perpetuament amb un tràfic de persones. També ho hem vist a Canàries, com les mouen, com... El problema d'aquest tràfic de persones i de prostitució és que, a més, és consumidor europeu i és qui ho manega tot és europeu. Com vam anar a Canàries, ens deien les noies que cuidaven de les noies que... O sigui, com una ONG que cuidava les noies que estaven prostituint-se, no deien? Però és que el més fort de tot és que aquesta prostitució està sustentada per aquell senyor que ven el pa, on compres el pa cada dia, aquell senyor que veus al bar, que relaciona amb tots els polítics d'aquí, també sosté aquesta prostitució. O sigui que, clar, tot es sosté perquè aquí estem ajudant a que tot això es mogui. Perquè si no, no podria passar. Que hi ha màfies dels seus països? Evidentment que hi ha màfies dels seus països. Però si a Europa
això ho pare, no fet deixéssim que creixés, més, però com és un negoci tot, doncs, per els aspectes. Parlant de negoci, quina és la resposta dels grans ONGs? Bueno, jo en el llibre parlo fatal d'Acnur, seguiré parlant fatal d'Acnur. Acnur, per si no ho sabeu, és la mà dreta dels governs, se suposa que és l'organització que cuida les persones refugiades. D'acord? Se li donen 26 euros cada dia per persona. No sé què fan amb aquests diners. O sigui, amb aquells desastres de camps, nosaltres amb menys diners havíem sostingut campaments de 3.000 persones. No entenc què fan amb aquests diners. Em dona molta ràbia perquè a part del maltracte que he vist jo directament a moltíssimes persones al campament, als campaments, a part d'això, no es posicionen mai durament cap als governs. No fan com Metges Sense Fronteres, que un dia van dir, ja n'hi ha prou. No, si pacteu amb Turquia 6.000 milions d'euros perquè no hi hagi immigració, nosaltres no volem més subvencions europees. Per mi això és una organització, amb sentit. Si estàs sent còmplice de tota aquesta manera de moure's a Europa, perdona'm, però no em mereixes cap respecte, ni i et criticaré, també puc criticar Creu Roja, com es va tractar a les persones, com tracta, diríem, diàriament també a moltes persones d'aquí i com es va veure molt, com va passar a Canàries, que van creuar moltes persones, com també no van callar tota aquella aberració que hi va haver, no? Eurorelief també, és que n'hi ha moltes, eh? Eurorelief, una que és americana, que és qui dona els diners és el senyor Trump, que està a Mòria ara i s'ha quedat amb el camp tancat de la gent que estava a Mòria. Imagineu aquesta gent que és evangelista i el que vol és que la gent sigui evangelista. Llavors els estan explicant milongues a persones musulmanes, donant-los diners, anant-los a batejar cada diumenge, donant-los cases millors o millor menjar perquè es converteixin a canvi de favors. Els testigos de Jehovà estaven al mig d'Idomini amb 15.000 persones, amb els seus papers i tot posat allà. I jo deia, però com pot ser que aquesta gent hagi arribat aquí? O sigui, és tan bèstia la manera de voler aprofitar-se de totes aquestes persones d'una manera o d'una altra, que és que si no ho veus no te n'adones de la manera d'exprimir tothom que té aquestes persones. Què fa Europa? Bueno, ahir ho vam veure. Trucades de telèfon 15 hores. 15 hores. Ningú va anar. Això va passar ara al canal entre Calais i Anglaterra, que hi ha molta gent al canal de la Marga, que també vol passar. Fa 7 mesos van morir 200 persones kurdes. Perquè a Anglaterra i França es passaven les trucades, també. No és meu trucar allà, l'altre trucar allà. 200 persones mortes. Que és el pa de cada dia, això. Omissions de socors. Jo vaig estar a l'Arnfont treballant un temps. Les omissions de socors d'Itàlia, Malta, Grècia, Espanya són diàries. Salvamento Marítimo no pot sortir perquè no se li donen ordres de sortir, tot i saber que hi ha barques que s'estan enfonant. I això està passant a tot Europa. I qui està salvant són Proactiva Open Arms, el Sea-Watch, els Sea-Punks, els anarquistes, etcètera, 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 embarcacions que van pel Mediterrani agafant a les persones que poden i que molts d'ells estan detinguts als seus barcos per no deixar-los sortir. I en procés de judici moltes de les persones que anaven a aquests vaixells. Per no dir Frontex, que no sé si sabeu què és Frontex, que són els militars que han posat a terra i que paguem nosaltres i que han posat a mà, que ahir, amb tota aquesta desgràcia d'aquestes persones, va sortir també com un diari havia publicat, que ja feia temps que se sabia, com Frontex no havia estava expulsant en aquesta barca, estava fent fora, i s'estaven omplint aquesta manera, aquesta mena de... Omplen com una mena de tendes de campanya, inflables al mar, posen les persones a dins i les retornen. Frontex! O sigui, les persones que estem pagant nosaltres, això està passant cada dia. Llavors això és el que fan els nostres governs, a part d'externalitzar i pagar a Líbia milions i milions d'euros perquè aquesta pobra gent no passi i la matin, pagar al Marroc perquè tampoc passin, pagar al Senegal per treure-li la pesca i que els senegalesos es quedin sense feina i hagin de venir aquí,
etcètera, externalitzar, donar diners a empreses com Thales, Airbus, que són les empreses que donen diners a països per comprar armes, i a la vegada són les empreses que posen aquí tots els sistemes de seguretat, de càmeres, de xalecos, de tanques, etcètera, etcètera. Són negocis absolutament recolzats pels nostres governs. Recordeu que ara farà un any de la tragèdia de Melilla, que van assassinar un munt de persones i encara no hi ha ni culpable, ni s'ha investigat, ni... I Tarajal, també. Ni es parla ja, i Tarajal, doncs... Damien se queda ahí. Per acabar, què podem fer, Mònica? Què podem fer? Jo sempre, quan vaig a les xerrades, sempre dic, la gent quan surt, surt, que em diu, joder, tio, me ho he hecho una mierda. És que tothom ho diu, i la gent que llegeix el llibre també m'ho diu, buah, tio, és que m'he de rombar, no, aquest llibre. Però jo penso que sé que és molt dur el que és, expliquem i el que sabem, però això ens ha de fer saber, ens ha de fer adonar de la gravetat de la situació i ens ha de fer moure d'alguna manera. Jo sé que no tots podem anar al terreny, jo sé que no podem anar a mitja Frontex i posar tots allà i no deixar... No, ja sé que no, moltes coses no ho podem fer. Però podem estar aquí acollint i cuidant a les persones que arriben, que moltes venen de tots aquests traumes, i encara que no hi vinguin, donar un cop de mà, perquè es té temps per això. Jo, a vegades em diu gent, és que no tinc temps, no tens temps per anar a fer un cafè que acaba d'arribar una vegada a la setmana amb una persona i parlar de la vida de tu a tu. Intentar buscar cases per gent que està al carrer, el que deia el Cintos, que no es dona l'abast de la quantitat de gent que està al carrer. Ara a Premià també l'altre dia ens vam trobar un noi de Nigèria en un parc. El stack és d'una amiga, però és un... Estem fent sempre aquí, posant tirites, no? Llavors també això ens ha de permetre no deixar de controlar els nostres governs i no deixar de protestar, perquè el que estem fent, en veritat, ho fem perquè som responsables i perquè som ciutadans, però és una feina de governs. I estem deixant tota aquesta responsabilitat que caigui en persones que estan al terreny, que les conseqüències psicològiques al tornar de moltes persones que estan al terreny són tremendes. Hi ha gent que arriba aquí i no surt mai més de casa, hi ha gent que s'ha suïcidat, voluntaris. És unes conseqüències terribles, perquè estem posant a persones com nosaltres, normal i corrent, en unes situacions que podria dir que el pitjor després és una guerra, perquè tu és una altra guerra, d'anar a guerra d'un camp, d'un fanga, de que no hi ha menjar, de que et persegueix la policia. Llavors, jo crec que ens hem de mantenir forts, seguir cuidant els nostres governs, sobretot cadascú en el seu àmbit, en el seu tu a tu. Aquí, a Tarragona, doncs és a Tarragona, i ens centrem a Tarragona. Tenim una lluita, que la gent es pugui empadronar. Això ja és una lluita que podeu obrir aquí i que heu d'atacar, perquè no pot ser que no es pugui empadronar les persones. És un dret, és que està recollit a la llei. I si un ajuntament es nega a empadronar, és una il·legalitat. A Premià, jo visc a Premià, no empadronaven a la gent. No van parar de donar pel sac. Hi havia un grup de senyores grans que cada dia agafaven tots els nanos i se'n anaven allà. Venga, empadronar, niño, no se puede. Va més sent aquí. I hores, i dies, i dies. I al final, molta pressió, molts escrits, s'estan padronant a Premià. Pues són petites coses. Jo sé que no podem guanyar les grans victòries de que les persones aquestes no deixin de morir al mar. És una cosa molt més complicada. Nosaltres tenim les petites victòries, que són les d'aquí. I la de seguir visibilitzant, el que deies tu abans, hem de seguir visibilitzant això. No pot ser que ells morissin 650 persones i que ningú s'hagi enterat, només nosaltres, que estem ficats en el rotllo. És que és molt fort, és... Fer sensible el del costat, el que no està ficat amb això. Jo intento, els meus amics que no estaven ficats amb això, haver-los fet llegit el llibre, i molts s'han mogut, no tots, però molts s'han mogut, s'estan movent. I lluitar, evidentment, contra aquest racisme que cada vegada creix més, no? Que... A mi em fa una por terrible el que pugui passar al novembre, ho estem veient ja amb molts governs, no? Avui ja llegia que a Menorca o a les Balears, no? Que hi ha la llei LGTBI, ja se la volen carregar, no? Totes les ajudes a dones també, ja han dit que els migrants que seran més dures, no sé quina deriva mantenir els meus ferms, no? Amb tot això. Intentar empadronar, intentar ajudar, intentar...
Mira, si tu fa una cosa que és molt guai, que és les ACOLs, no sé si que sabeu què són les... Explica-ho tu, perquè això és bueno, per fer les entitats. El projecte ACOL és una subvenció del SOC que cobreix el salari anual que necessiten les persones sense documentació per accedir a un període de residència. I els ajuntaments poden contractar màxim 12 persones cada any. I les entitats. I entitats també sense ànim de lucre. És molt engorrós, hi ha paperassa, però nosaltres donem suport, acompanyem des del primer fins a l'últim dia i qualsevol entitat que vulgui que pugui fer-ho, doncs podeu comptar amb la COF per ajudar-vos, perquè és la manera que tenen de no comprar un contracte de treball per 5.000, per 10.000 euros i que després a vegades si hi ha deutes i agenda no serveix, no? És que si no, no hi ha manera de tenir documentació si no és amb el projecte COF. És molt difícil. I bé, bueno, passem preguntes, debat, podem generar un petit debat o... Hi ha un dret que es vulnera, no es parla gaire, que és el dret post-mortem. Que la gent que està morint al mar no els busquen. No hi ha cap llei que obligui a buscar-lo. En cas de guerra sí que hi ha una llei, però en aquest cas no. I això és molt greu, perquè la família no pot fer el dol. En el cas dels musulmans és més greu encara. I les dones que han perdut el marit al mar, si no hi ha un document que ho digui, mai seran vídues i no es poden tornar a casar. I algunes que passen gana, perquè és una cultura diferent, que ja és més patriarcal que aquí encara. I això és molt greu i no es parla gaire, però s'han de rescatar les persones mortes també. Identificar-les. Identificar-les. Clar, és que no hi ha llistes de persones desaparegudes tampoc, llavors... Jo recordo quan estava a Lesbos també, que venien moltes famílies amb fotos. Has vist aquest nen? Has vist aquesta nena? No, sap greu. Que gent que creuava de Turquia, s'havia enfonsat una barca i no sabien si aquelles persones havien mort o no. Llavors, no només matem a les persones aquí, sinó que també, d'alguna manera, torturem a totes les que es queden i perden a germans, amics, a marits, a mares, a avis, a àvies, perquè no els deixem fer el dol. Perquè no som ni capaços de fer llistes de separar, que ja seria el més bàsic del món. També important qui pugui intentar acollir. Nosaltres vam acollir un nen, bueno, tenia 15 anys, no? I a l'estar en una família, mira, avui ha acabat l'ESO. Se va començar durant la pandèmia a estudiar amb el mòbil online, no tenia ni idea, castellà, català, anglès, física, química, i avui estic emocionat, ha acabat l'ESO, no? I això passa en el voltant d'una família. Si no, aquests joves van a centres que gestionen entitats corruptes, que per ells els nens són un producte per guanyar diners, i acaben, doncs, com acaben molts, no? O sigui, intentar fer difusió de l'acollida, perquè crec que tothom no pot acollir, és evident, no? Però intentar almenys pensar-ho, no? I fer difusió, és molt important. Bueno, jo estic treballant a la Direcció General d'Atenció a la Infància. A la DGAIA. Bueno, estic amb un equip d'acolliment justament amb famílies extenses, no? I realment la Generalitat realment no, és corrupta. És corrupta. La DGAIA és part del problema. I no ho va ser tant amb les persones que arribaven d'Ucraïna, sinó que vam rebre ordres que havíem de... aquestes persones havien de rebre ajudes, que havien de buscar famílies d'acollida, i sí que és cert que ens vam plantar també, no? Dient doncs, tota la gent que ens arribava aquí, d'adolescents o d'infants, que evidentment que la Generalitat ho sap, perquè tot infant que està en territori català, hi ha el dret, el govern ha de tutelar aquesta persona i donar-li protecció, si és menor d'edat, no? I això ho sabem totes les professionals, però en canvi és que està costant molt, costa molt. I tampoc es fa un esforç per buscar famílies, molta gent que arriba, n'hi ha, no sé si molta o poca, però hi ha famílies extenses arreu del territori català o per el territori espanyol i no es fa aquest esforç. Per nosaltres, els molts equips, ens vam oferir a començar a fer una exploració de famílies, sobretot de nois que venien del Marroc, si aquí podien tenir tiets o tiets llunyans o cosins, i ens trobàvem com molt bloquejats quan arriben a l'edat d'extutelats, quan ja han arribat a la majoria d'edat. Tenim el gran problema, no només els del Marroc o els que poden arribar del Senegal, sinó els que tenim aquí també, no?
I aquí, i realment, quan ho sento, penso si és que els fem el que podem, realment, no? I estem saturadíssims de... Amb el tema d'Ucraïna s'ha vist que hi ha, sí, que hi ha recursos i s'han posat a l'abast de la gent quan han arribat els europeus. Els africans i els asiàtics no hi ha recursos. No. Això és racisme institucional. Clar, i això ho van dir a les reunions, però no ens van dir que tenien ordres no sé de on, posades sí, sí, on hi avall, allà dalt. Van crear, van generar documentació... En dues setmanes tenien papers. En dues setmanes. Tenien papers són 6 mesos. I ajudes, també. I a més a més... Sí. Està molt bé, eh? Sí. Que és genial. Que vam dir que això era... Això s'havia de fer. Volia ser sempre. Però si es vol, es pot, s'ha demostrat. Clar, sí, sí. Bueno, és, crec que allà es va veure quines són les directrius d'Europa, quines són, perquè això va ser una cosa europea. Ah. Els països van obrir... O sigui, jo recordo gent, jo no vaig anar, però amics meus que havien estat a Polònia el 2015 i van tornar, quan passava la gent ucraïnesa, i em van dir, tia, és que no té res a veure. O sigui, tots aquells insults, totes aquelles... males cares, tot això de no deixar entrar la gent als llocs, que va rebre tota la gent que va arribar al 2015. Aquelles tanques estaven obertes i hi havia milers de persones donant joguines. Bueno, escandalós. Escandalós. És un racisme brutal, perquè al final són els propis governs que creen aquest racisme, també. Perquè... I també hi havia gent que no havien, que no sabien ni assabentat quasi que hi havia hagut una guerra ucraïna. O sigui, nosaltres vam entrevistar-nos amb famílies que poc sabien de lo que estava passant a Ucraïna. O sigui, fins i tot havien arribat un equip de handball o no sé què, que van venir tots amb autobús i ocupaven hotels de Coma-ruga. Jo treballo al Vendrell, de Coma-ruga. Jo havia trucat als hotels per dir tal família que vingui un dia perquè hem de començar a donar ajudes i tot un... Va ser... No es va saber perquè no va sortir enlloc, però els professionals ho tenim super recent perquè ens vam reunir per dir que ens havíem de plantar, no? I també hi ha molt racisme immobiliari. Hi ha joves que estan treballant, tenen un sou i no troben habitació. Ningú vol llogar habitació a un negre o a un marroquí. I això és molt greu, també. I està passant contínuament. Però, a veure, per a mi, que con todo lo que habéis explicado, que, bueno, se me parte el alma, la verdad. Pero yo siempre digo que el problema fundamental es la incapacidad que tenemos en este momento la población para ser solidarios, para ser capaces de tener empatía con la situación de la migración. Y esa incapacidad viene dada porque desde arriba se ha determinado unas determinadas políticas que es no favorecer a la migración, sino al contrario, provocar problemas seriosos y tenerlos arrinconados detrás de una frontera o en gavias o en donde a ellos les parezca. Eso por un lado, que para mí es lo más grave, que es la decisión política de los estados, de cada uno de los nuestros y a nivel europeo. La Europa de los derechos humanos, la Europa que siempre se ha puesto la medalla de que nosotros creemos en los derechos humanos, es la que en este momento está haciendo todo lo contrario. Entonces, ese mensaje que está dándose desde los estados es el mensaje que repiten los medios de comunicación. Y los medios de comunicación son los que llegan a la población. Y la población entiende y plantea, ve a la migración como el enemigo. Ve a la migración como el que nos va a quitar. Y cuando hablo de la población, hablo principalmente de la población, de la gente que tiene a veces menos recursos y siempre piensa que el emigrante le va a quitar algo. Va a hacer que sus condiciones de vida empeoren. Y entonces hay un rechazo al emigrante. El emigrante es como el enemigo en este momento de mucha parte de la población. Y esto es para mí el principal problema que tenemos. No sé cómo hay que solucionarlo, pero pienso que el único planteamiento que hay que intentar es de hacer llegar a la gente al máximo el mensaje de la empatía, de la situación grave que está viviéndose a nivel de migración, que son ellos hoy y mañana podemos ser nosotros, y que nosotros ya hemos sido migrantes también, ya hemos tenido problemas cuando la guerra y también se tuvieron que ir, tú lo has explicado, entre ellos tu familia. Quiero decir que esto es para mí el intentar de que la población adquiera conciencia de que hoy son ellos y mañana podemos ser nosotros.
intentar de llegar a ese nivel para que haya un sentimiento de apoyo, de solidaridad. Si no hay ese sentimiento de apoyo y solidaridad de la población y de reclamación a los estados para que tengan unas políticas distintas, pero es que no haremos nada. Lo que nos viene es un discurso muy parecido a los nazis, ¿eh? O sea, entonces los enemigos eran los judíos y ahora es la inmigración, pero luego eran los gays, ¿eh? Y luego éramos nosotros. O sea, nos lo podemos perder en la cabeza, porque son discursos que se están comprando en casi toda Europa. Y en España aún no había llegado demasiado, pero te vas a Polonia, a Hungría, a toda esa parte, a Italia, Portugal es la única que se salva ahora, pero el resto, tot el tema de la migració ja era una cosa que ho veies al carrer, veies el despreci, no, és que ja és el que no és bé. Llavors, si no som capaços de resistir a això, vamos a estar muy jodidos. Perquè és un discurso fàcil. Un discurso fàcil i a part que no és real, o sea, que és una mentida, perquè te dicen, es que los migrantes cobran. O sea, de todos mis amigos migrantes, nadie ha cobrado ni un duro. O sea, ¿qué me estás contando? O sea, son mentiras además. Unas mentiras que digo, son muy fáciles de desmontar, porque no existen, no es verdad. Pero se compra fácil. Después de una pandemia, en que la gente, mucha peña, ha perdido el curro. Estamos socialmente, de coco estamos derrumbados, ¿eh? O sea, no sé si veis el entorno, o sea, la gente está muy desanimada, que no tiene un problema. Ya hemos problemas de salud mental también. O sea, estamos en un momento que creo que estamos muy débiles todos. Y solo falta que nos vengan con este discurso, porque entonces dicen, bueno, pues esto es la mierda. La cojo aquí porque la mierda viene de aquí. Y todo lo demás. Y eso es lo que me pega Hitler, ¿no? En realidad. Buscan el chivo expiatorio de la situación está, que vives. Sí. Y el chivo expiatorio en este momento. Pues esto, se tiene que buscar un culpable. Y ahora también. Pero por otra banda también hay esperanza. Hay xarxes están creando de solidaridad. Dins de la crisi que estem patint, hi ha gent que està lluitant, no? I està creant xarxes importants. Hi ha una mica d'esperança. Sí, nosaltres que vam avorrir anar fa poc, que estan tots els vaixells que surten al mar, és que realment quan vam fer la xerrada i vam veure totes les tripulacions sentades, no? Va ser com molt emocionant, perquè per nosaltres en aquell moment tot va tenir sentit, perquè a vegades també nosaltres perdem l'esperança, però estàvem sentats allà explicant el llibre i veiem tots aquells i totes aquelles noies que són els que surten al mar i va ser com, hòstia, hi ha més gent, estem junts, vosaltres esteu allà, nosaltres aquí, però estem tots junts, estem fent força, no? I d'això es tracta, no? També, d'aquesta cadena de persones que no ens veiem potser, però que està resistint allà i que està junta. Jo també considero que hauríem de ser capaços de denunciar el negoci que hi ha al voltant de tot això. Per exemple, a 957 metres d'aquí, que hi ha el port de Tarragona, entra petroli de Líbia. Líbia, no? Ja no cal que ho expliqui jo, que ho expliqui a vosaltres, que és Líbia, on torna a haver-hi clavisme, o sigui, no és absolutament res. Aquí està entrant petroli de Líbia, d'Algèria i de Nigèria per compensar la pèrdua del petroli rus. No passa absolutament res. Una de les famílies més riques de Turquia, amiga personal de l'Erdogan, tenen unes clíniques que es fa turisme sanitari, on l'únic lloc del món que les clíniques privades poden fer trasplants d'òrgans és a Turquia. L'any 2021 hi van anar 400.000 persones. No cal que us expliquem d'on sortiran aquests òrgans. Bona part els tenim aquí, no? Les armilles s'hi fan el negoci, tot el tema de la prostitució. O sigui, a partir d'aquí no només no fem res, sinó que encara veiem la possibilitat de veure a on ens podem fer l'arròs, no? I al damunt els que es fan l'arròs, el petroli, com es podeu imaginar, no és per nosaltres, eh? Estan a 8 quilòmetres d'aquí i es diu Repsol Petroli, o sigui, al damunt són les nostres transnacionals, són els nostres governs. Clar, aquest home l'Erdogan, què més li hem de donar? Ja quan li comeu bombardeig a curs, quan no sé què, però com que està a l'OTAN, com que està... O sigui, és tot un lligat de despropòsits que hi ha moments que dius, és que això és... Però no ho podem fer, mira... Sí, no, jo no dic que no. Al contrari, ho hem de denunciar... A Huelva, a l'EPE, les dones marroquines estan treballant 2 hores diàries, no respecten el contracte,
pateixen agressions sexuals, sí. Estan bueno, esclavitzades pràcticament, i aquí estem menjant maduixes de Huelva cada dia. Sí, sí. Vull dir, fem boicot a aquestes maduixes, sí, fem boicot a Amazon, per exemple, empreses esclavistes, sí, a Inditex, sí. A Vilanova tenim la Rambla, que és la Rambla Inditex, ja. Només hi ha Zara, Massimo Dutti, fem boicot. Algú ho podem fer. Sí. No, no, és el que, feu, eh? És que el que tu dius de Huelva, fins i tot ara són les dones marroquines, perquè quan importaven dones dels països de l'est de Romania, aquestes dones, com que tenen formació, es van organitzar sindicalment, i els empresaris de la maduixa no els interessaven aquestes dones perquè els hi plantejaven problemes laborals i de reivindicació. I diuen, ja no, perquè a més és que les importem. O sigui, no diré que ja fem tràfic d'esclaus, però quasi que ho estem fent. Llavors vam deixar de portar aquestes dones formades que ens creien problemes i les importarem del Marroc, sobretot dones, no? Dones perquè són fills, amb fills dòcils, callades, que tornaran cap allà i que l'únic que volen, si li dono 100, fantàstic, però si li dono 80, també, no? I ja està, llavors tots a menjar maduixes i tot, clar, clar, és que estem d'acord amb això, estem d'acord. Per exemple, com a cosa positiva, també hem de dir, per exemple, que han sortit grups molt potents, com el Sindicat de Mandés, com Esqueris, no? Que són persones migrants que s'estan reforçant i que jo crec que les hem de recolzar, perquè al final de tot això, també nosaltres haurem de donar un pas enrere a tot això, eh? Sí, que això és una cosa que també podríem fer, que podríem anar fent, que és aquesta blanquitud que tenim tots d'estar sempre en el centre de tot. Hem de començar a donar pas a totes aquestes persones. I aquestes persones han de començar a parlar. I han de començar a ser líders, també, de moltes coses. Potser ara no, perquè en el cas de la gent que conec jo, estan esgotats, estan del rotllo, deixa, jo ara soc una persona, tenia la feina, a casa meva, tenia uns amics perquè era una vida normal. Però d'aquesta gent en sortirà gent que serà líder. Crec que hem d'escoltar aquestes persones i nosaltres no un pas enrere. En tots els espais. I sempre tendim com a ser nosaltres, no? Els que no comencin a parlar ells i elles, no? Que són ells, que hem fet tots aquests... O sigui, hi ha un esgotament, això que deies d'aquest esgotament psicològic que, de les persones que podem atendre és molt impressionant, o sigui, no? O sigui, ja, és que és tot, hi ha moltes malalties també mentals i gent que no sap al final ni per què ha vingut, no? Aleshores, que a mica haurem de començar a deixar pas i començar nosaltres a ficar-nos a un costat, no? Bueno, però potser encara trigarà tot això. El problema que té aquesta gent també és la crisi d'identitat, al final, de totes aquestes persones. Clar, l'altre dia m'explicava un amic, el Hamsho, que ell és sirià. I ell viu a Barcelona, està casat amb una noia catalana, bueno, tot està bé aquí. Però ell volia anar amb la seva família. I feia 10 anys que no veia això. I van a Síria. La manera era alt, va creuar, ell vivia molt a prop de la frontera turca, per tant, no va fer un viatge a l'Ovestia, o sigui que tenia pocs quilòmetres, va anar... I tot m'ha destrossat. I deia, Mònica, amb les ganes que tenia de veure els meus pares, he tornat destrossat perquè, primer, jo he canviat. Jo no amb els meus pares, és com estranys per mi, o sigui, les maneres de fer tot és estrany. Ja, ells, per ells jo sóc un estrany i per ells a mi són estrany. Després, perquè casa meva ja no és casa meva. Ja han passat un munt d'anys i els meus pares viuen en una altra casa i ja no és, ni conec els veïns ni res. I després perquè no sé on estic. Perquè la meva il·lusió que era tornar a Síria i recuperar una mica les meves arrels, jo les he perdut una mica. I aquí tampoc m'identifico amb totes les coses que hi ha aquí. És molt dur. Això estem parlant d'una persona que té feina, que està casat, que té una família, que té una nena, que mentalment està bé, no? I que està trontollant una mica, es posarà bé, és momentani, no? Però quan no tens tampoc tot aquest entorn, l'identitat encara trontolla més. I és molt complicat. Bueno, per res. No, si t'ha de fer el tren, gràcies, no? Gràcies per venir. No, gràcies a vosaltres. Qualsevol cosa, i sabeu on trobar-nos, qualsevol pregunta.
molt bé. I mira, per visibilitzar, nosaltres demà al matí estarem allà una estona a la Rambla. Sí, no? Va. Sí, almenys visibilitzarem. Sí, sí. Hem guardat algunes coses. Bueno. Us entra a vosaltres. Sí, dels punts d'immigrants. No ho sé, jo no soc de Tarragona. No, que no, sí, també. No, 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 no,